Ets un do. Un do que em transformarà en algú meravellós. El somni es farà realitat i les estrelles se'ns alinearan en aquell lloc. És el moment, començarem el viatge somiat. Bé, si el que és veure't diferent per fora de com et sents per dins. Començarem el viatge somiat.